Benvingudes i benvinguts a l'Info Taronja d'avui, dilluns 4 de juliol del 2022, vigília de Sant Miquel, diada de la Festa Major de Vic. El Seguici Infantil ha estrenat aquest any una nova figura. Es tracta del Lleó Petit, una comparsa que s'afegeix a un dels actes que més ha arrelat a la Festa Major de Vic i que serveix per posar les bases a les futures generacions a l'hora de fer perdurar la tradició de la imatgeria festiva i el bestiari de la ciutat. Maria Balasch va presentar divendres la seva candidatura a l'alcaldia de Vic. Balasch va reclamar que cal obrir la ciutat a la seva pluralitat i va comptar amb el suport de membres del seu partit a nivell nacional i també comarcal. Oriol Junqueras va ser l'encarregat d'acompanyar Balasch a l'escenari del Parc Palmes. Per la seva banda, el Partit Popular continua la seva campanya a Osona amb la voluntat de tornar al consistori biguetà, on des de fa 20 anys no té cap mena de representació. Pau Ferran i Manuel Reyes van ser aquest diumenge una carpa informativa al Mercat del Remei, on es van proclamar com a garantia de bon govern a Vic. Des del dia 1 de juliol, Santa Maria d'Oló, al Moianès, té el servei d'abastament d'aigua públic. Ho ha pogut fer a través d'un pacte amb l'empresa de gestió que hi havia al municipi i amb la participació d'Aigües Manresa, una empresa 100% pública, que amb aquest suma ja fins a 16 municipis del Bages i el Moianès amb l'aigua pública. La Festa Major ha deixat empremta entre els més petits i cada any són més els menuts de la capital d'Osona que s'apunten a participar al Seguici Infantil. Totes les bèsties i figures de la ciutat, però en versió petita, han tornat a l'activitat aquest any i ho han fet amb un èxit aclaparador. La plaça Gaudí va acollir divendres la vigília del Seguici amb la presentació del Lleó Petit com a nova figura d'aquesta activitat. Desenes de nens i nenes es van aplegar al voltant de les figures per veure-les i fer-les ballar. Aquest diumenge, Vic ha viscut el Seguici Infantil amb una novetat esperada. El Lleó Petit va fer la seva primera aparició juntament amb els altres elements festius i bestiari menut. Divendres, a la plaça Gaudí, el Lleó es va estrenar amb uns balls molt aclamats, en una vigília que va tenir la plaça Gaudí com a epicentre. Hem presentat el Lleó Infantil, que ens faltava el consistori infantil. A part d'això, ara comencem la cercavila, que anem a buscar el Sant Miquel Xic, i el portem a la casa nativa i tornem cap aquí. I avui acabarem aquí. Demà anem a la residència del Nadal, que farem els balls allà, i com no, després el dia 3, que és el gran dia, que és el dia del Seguici Infantil, que on sortim des de l'Ajuntament, fem tot el carrer Sant Miquel, amb tota la guarnició i tot el que comporta fer aquest carrer en un dia com és la Festa Major. I acabem amb els balls de la plaça Catedral amb de totes les comparses. Els més petits van poder fer els balls tradicionals de la ciutat i van procedir a fer un cercavila pels carrers de la ciutat fins la casa natal de Sant Miquel. Entremig van passar pels Dolors per recollir l'estàtua de Sant Miquel Petit i continuar la festa. Des dels geganters i grallers del carrer de la Riera es mostraven satisfets per la participació de la canalla i la quantitat de nens i nenes que han volgut participar enguany al Seguici Infantil. Estem tenint èxits de participació, cada any anem a més, estem molt contentes amb això i també animar que segueixi sent així, perquè la veritat els nens i nenes que venen aquí s'ho passen molt bé, molts acaben formant part d'alguna de les colles actives que tenim a la ciutat. Per tant, animo a que qui no ho ha fet aquest any pugui venir l'any que ve. I, òbviament, com hem pogut comprovar aquí a la plaça, ostres, feia molt goig, després de tot el que hem patit, poder tornar a veure la plaça així, estem molt contents. El primer Seguici Infantil va tenir lloc el 2016 i des de llavors el seu creixement ha estat exponencial, en una activitat que ha permès als geganters ampliar la base i donar-se a conèixer entre un públic molt més familiar. Conegut, però aquest divendres Maria Balasch va presentar-se oficialment com a candidata a l'alcaldia de Vic per Esquerra Republicana. Balasch va postular-se com la candidata del Canvi amb Garanties i va comptar amb el suport de gran part dels representants del partit a Osona. Durant la presentació, Oriol Junqueras va avalar a Maria Balasch
amb el suport d'Esquerra Republicana a nivell nacional. Esquerra Republicana ha presentat oficialment a Maria Balasch com a candidata a l'alcaldia de Vic per les eleccions del juny del 2023. Balasch, doncs, repetirà com a cap de llista dels republicans a la capital usonenca i farà el seu tercer mandat al consistori català. A l'acte de presentació al Parc Jaume Balmes, Balasch va comptar amb el suport de bona part dels membres del partit a nivell comarcal i també va rebre la visita d'Oriol Junqueras, que també va expressar el suport del partit a nivell nacional cap a Maria Balasch. Hi ha millor manera que començar aquí, en el Parc Balmes, acompanyada de l'Oriol, acompanyada de l'Alba, acompanyada de tots els veïns que han vingut, que això estic contentíssima perquè el que compten evidentment són els veïns. Només hi ha un però, sempre hi ha d'haver un però, que és el fet de que la Marta Rovira no pot ser i en Raül Presseguer no poden ser aquí amb nosaltres, i això no em cansaré de repetir-ho, que treballarem perquè la Marta i en Raül puguin tornar aquí. Si no, seria tot perfecte. Des d'Esquerra Republicana van fer èmfasi en què cal construir una ciutat des de la pluralitat i van donar a entreveure les primeres línies mestres del programa, un programa continuista i que vol seguir el fil de les propostes que van presentar als últims comicis. A veure, l'equip de treball és el mateix, som gent dels que fins ara érem regidors, gent de llista, gent de l'executiva, gent de la ciutat, que s'estima la ciutat i que volen treballar amb nosaltres. Properament anirem fent, segons el que vagi sortint, anirem fent la llista, anirem configurant la llista, i nosaltres el que sí que tenim claríssim, claríssim, és que el nostre projecte de ciutat, que ja és un projecte que ja ve del 2019, el repesquem, perquè el projecte que vam presentar el 2019 era amb una vista de 12 anys, o sigui que no era només per 4 anys, per tant repescarem tot allò, però també tot el que surti dels veïns. Avui aquí es veia en el públic que hi havia veïns de tot tipus i és això el que nosaltres volem, comptar amb tota la gent de la ciutat i que tota la gent de la ciutat s'ho senti seu. Balasch va demanar el suport de la ciutadania per poder fer a la ciutat un canvi amb garanties i donar la volta a la majoria absoluta de Junts per Catalunya dels últims 4 anys. Encara en la plana política, un altre partit que es vol fer lloc al consistori biguetà continua la campanya també amb el seu candidat confirmat. Pau Ferran és la cara visible del Partit Popular a Vic i aquest diumenge ha participat en una parada al mercat dominical del Remei. Pau Ferran va estar acompanyat del president del partit a la demarcació de Barcelona. Els dos líders populars van atacar la gestió d'Anna R i la situen com a substituta de Laura Borràs al Parlament de Catalunya. El Partit Popular ha tornat a la comarca d'Osona per fer un nou acte de precampanya electoral. Aquesta vegada els populars van posar una carpa informativa al barri del Remei i des d'allà el seu líder a la comarca, Pau Ferran, va proclamar-se com a alternativa de govern a la ciutat. Jo crec que la ciutat que deixa Anna R és una ciutat empobrida, és una ciutat amb delinqüència, és una ciutat on les ocupacions tenen màniga ampla, es produeixen cada dia. I és per això que és que no es vol tornar a presentar com a alcaldessa de Vic. Anna R no pot mirar a la cara els biguetans per demanar el seu vot després de la seva nefasta gestió. Però tinc un missatge per tots els biguetans, i és que aquí tenen una alternativa per recuperar Vic. I més enllà de la seva ideologia, si són més de dretes o més d'esquerres, són independentistes o no ho són, aquí tenen una alternativa de govern, una alternativa responsable, una alternativa compromesa amb els biguetans i una alternativa compromesa amb recuperar el Vic que volem. El president del partit a la demarcació de Barcelona, Manuel Reyes, va donar el seu suport al nou candidat a l'alcaldia de Vic. Yo y además aquí en Vic, plantándole cara a una alcaldesa, a Anna R, que parece que está en todas las quinielas para sustituir a Laura Borràs, a quien ayer le solicitábamos la dimisión al frente del Parlament de Catalunya. Pero consideramos que Anna R tampoco debería ser la presidenta del Parlament de Catalunya, una alcaldesa que ha impedido en más de una ocasión que el Partido Popular y otras formaciones puedan estar en la vía pública, impidiendo la pluralidad política y, por lo tanto, una presidenta que impide la pluralidad política no es la mejor persona para presidir el Parlament de Catalunya. El Partit Popular ja està planificant noves jornades informatives a Vic.
I ens n'anem cap al Moianès perquè des de divendres passat Santa Maria d'Oló ha canviat el seu sistema de gestió de l'aigua perquè sigui 100% públic. Amb aquest moviment s'assuma a altres municipis de la comarca a l'hora de municipalitzar l'abastament d'aigua als seus habitants. L'empresa pública Aigües Manresa és ja l'encarregada de subministrar l'aigua i els serveis que comporta la licitació a tots els habitants de Santa Maria d'Oló. Des de divendres passat, dia 1 de juliol, Aigües Manresa ha iniciat la gestió del servei d'abastament d'aigua a Santa Maria d'Oló, al Moianès. Aquest servei estava gestionat fins ara per una entitat privada amb la qual el consistori ha arribat a un acord per municipalitzar el servei a través d'Aigües Manresa. Amb aquest pas, el municipi moianesenc s'assegura tenir la titularitat de l'aigua municipalitzada i pública. Aigües Manresa gestiona ara el servei d'aigua en 16 municipis i una entitat municipal descentralitzada del Bages i el Moianès, tot de manera 100% pública. La missió d'aquest canvi que ha fet ara Santa Maria d'Oló és millorar en l'eficiència i la transparència, a més de guanyar en sostenibilitat en el cicle integral de l'aigua per portar el millor servei possible als usuaris. Santa Maria d'Oló és el tercer municipi més poblat del Moianès, amb poc més de 1.000 habitants, i Aigües Manresa donarà servei a més de 540 habitatges, a més de les diferents empreses que són al municipi. I fins aquí l'Info Taronja d'avui. Tot seguit els deixem amb la programació habitual de Canal Taronja Televisió. Recordin que aquest dimarts, a partir de les 11 del matí, des de Canal Taronja Televisió els oferirem tota la diada de Sant Miquel dels Sants, el patró de la ciutat de Vic, el dia festiu. Des de Canal Taronja els oferirem l'ofici solemne de Sant Miquel dels Sants i després tots els balls tradicionals a la plaça de la Catedral, tot en rigorós directe. Nosaltres ho deixem aquí per avui. Com sempre, moltíssimes gràcies per la seva confiança i fins aviat.